Hola, avui aprendrem com alliberar espai del nostre dispositiu mòbil. Els mòbils, per defecte, venen amb un espai bastant important per guardar-hi aplicacions i fotos i vídeos, però al cap d'un temps, si no esborrem res, s'omple. Arriba un moment que el dispositiu ens diu no tinc espai per gravar més vídeos o fer més fotos o instal·lar aplicacions. I això té solució. La solució és esborrar coses. Per veure què podeu esborrar, heu d'anar a l'apartat Ús, que està dins de General, de la rodeta dentada que anem sempre per la configuració. Hi ha un apartat que es diu Ús, i allà veureu de seguida que s'actualitza l'emmagatzematge disponible. Veureu que segurament és molt baix i per tant no queda més remei que esborrar alguna cosa. Just a sota d'emmagatzematge teniu totes les vostres aplicacions ordenades pel pes que ocupen. O sigui, a la part superior tindreu les aplicacions que pesen més, per tant que si alliberem tindrem més espai, i a baix de tot les que ocupen menys. És obvi que traient una de grossa alliberarem més espai que traient 20 de petites. Per tant, mirem quina podem sacrificar que no fem servir i l'esborrem. Per fer-ho, hem de clicar aquella aplicació, veureu que aneu a una altra finestra i diu esborrar l'aplicació. L'esborreu i s'actualitzarà l'espai d'emmagatzematge. Hi ha un detall, hi haurà una fila que segurament serà la primera, que és la llibreria de fotos i vídeos. Els vídeos pesen molt i per tant és molt probable que tingueu diversos gigas del dispositiu ocupats per vídeos. Aquests vídeos no es poden esborrar ni les fotos des de l'apartat d'emmagatzematge. Ho heu de veure, heu de sortir d'allà, anar a la llibreria on teniu habitualment les fotos i els vídeos i des d'allà esborrar-ho manualment. Mireu d'esborrar algun vídeo, torneu a aquest apartat d'ús emmagatzematge i veureu que haurà baixat molt l'espai ocupat per aplicacions i per diverses coses. Aquesta és una manera de tenir el telèfon alliberat i poder seguir treballant, sobretot fent fotos i vídeos, que en el pitjor moment és quan el dispositiu et diu no tinc més espai per poder gravar. A reveure!